Bon dia, avui us parlarem d'una malaltia força freqüent en aquesta època de l'any, la tos de les gosseres. La traqueobronquitis infecciosa canina, o tos de les gosseres, és una malaltia que afecta les vies respiratòries altes. Afecta només a gossos, importantíssim, no es pot contagiar ni a persones ni a gats, i és una malaltia provocada per el conjunt de diverses bactèries i virus. Aquesta malaltia en el vostre gos es començarà a manifestar 4 o 7 dies després que hagi estat en contacte amb un gos malalt. Que tingui els signes clínics més lleus o més greus dependrà de l'edat del vostre gos, del tipus d'alimentació que du i del seu físic en concret, i de les instal·lacions on viu en el cas d'una botiga d'animals o protectora. La tos de les gosseres és una malaltia altament contagiosa i el signe principal és la tos, el que els veterinaris anomenem tos paroxística. Moltes vegades l'aparició d'aquesta tos és de manera sobtada, cosa que us pot fer sospitar que el vostre gos tingui alguna cosa clavada o algun tipus d'irritació molt greu que us faci sospitar d'una urgència. Moltes vegades quan em truqueu i em digueu «Lídia, és que tinc el gos que em sembla que se li ha clavat quelcom en la gola perquè no para d'estossegar». Aquí el que jo sempre pregunto són dues coses. El vostre gos, quan acaba l'atac de tos, pot dormir tranquil·lament? Menja? Si em responeu que sí a aquestes dues preguntes, normalment el vostre gos no té res clavat, sinó que està començant amb un procés de tos de les gosseres. Depenent del gos, hi poden haver dos tipus de presentacions d'aquesta malaltia. La forma lleu o presentació lleu, que és tos seca i paroxística, a vegades quan tenen un atac de tos et poden acabar traient saliva o provocant-se ells mateixos el vòmits, però en cap moment veureu una secreció de moc i el gos per la resta es troba bé de salut, et fa vida mitjanament normal. Després hi ha la forma greu, que normalment la solen patir els cadells de menys de 6 mesos o animals que ja tenen algun altre tipus de malaltia que els hi fa tenir el sistema de defenses baix, que en aquest cas sí que veureu que pel nas segreguen molt de moc, el vòmit va acompanyat de moc i són animals que solen presentar anorèxia, és a dir, deixen de menjar, i hipertèrmia, els hi puja la febre. El punt més important del vídeo, com es contagia la tos de les gosseres. Aquesta malaltia és altament contagiosa i el contagi es pot provocar de gos a gos, és a dir, esteu en el parc i teniu un gos que està acabant amb el procés, però que encara està latent, i per secrecions oculonasals, perquè es llepen, perquè estan a prop i un estossega al costat de l'altre, però també és importantíssim que sapigueu que el contagi pot ser a través d'utensilis, a través de vosaltres mateixos, és a dir, toqueu un gos que està malalt, arribeu a casa vostra i acaricieu la cara del vostre gos, també així li podeu contagiar aquesta malaltia. És molt important, doncs, augmentar la higiene vostra i del vostre gos en el cas que sospiteu d'haver estat en contacte amb un animal malalt. Com es tracta la tos de les gosseres? Normalment, en casos lleus, a vegades ni fa falta tractament. Tal qual truqueu per dir-nos que el gos estossega una mica, al cap d'1 o 2 dies, sense haver fet la visita, si és un gos que no té cap tipus d'altra patologia, el gos torna a estar a les seves condicions normals. En cadells de menys de 6 mesos, i sobretot també en bulldogs, que són races amb el sistema respiratori més delicat en general, sí que s'ha de fer un tractament d'antibioteràpia i antiinflamatoris per disminuir la febre i millorar les condicions de l'animal fins que les bactèries desapareixen del seu cos. Sobretot en aquesta malaltia, com que hem dit que és una malaltia altament contagiosa, hem de parlar de com prevenir-la. Sempre que jo diagnostico una tos de les gosseres, castigo a l'animal malalt gairebé sense sortir de casa i sense tenir contacte amb altres gossos durant 10 dies. Per què? Perquè aquest gos fàcilment pot contagiar altres gossos i, entre cometes, jo sempre dic que crear una epidèmia en el parc, que no fa falta. Per tant, sisplau, si teniu un gos en el qual se li ha diagnosticat fa pocs dies tos de les gosseres, intenteu que tingui el mínim contacte amb altres gossos. Això per una banda. Després existeix una vacuna molt efectiva contra la tos de les gosseres. Fa que disminueixi en gossos d'elevat risc, que són en col·lectius o bulldogs, com he parlat abans, o boxers, disminueix el risc de que agafin aquesta malaltia per una banda i per altra banda també disminueix els signes clínics, és a dir, no t'acabaran tinguent una tos amb moc, anorèxia, febre, sinó que potser te tindran una tos seca 2 o 3 dies i després ja s'acabarà tot el procés. Fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, us podeu posar-hi un like, podeu subscriure-us en el nostre canal de YouTube i ens podeu trobar en les diferents xarxes socials que veieu aquí a la pantalla. Moltes gràcies, fins la pròxima!